Doncs avui, tal com havíem dit, presentem aquí amb un editor de la nostra comarca, un editor d'una mitjana editorial, d'una editorial mitjana i, a part, un gran amic i molt coneixedor del tema, gran lector, i que ens expliqui a veure què fa l'editorial, quin tipus de llibre fa. Quico, vull dir... Hola, Quico. Fem allò de dir-nos de vostè, hola, senyor Quico, quan que canvia, no cal, no? No cal. Doncs bé, si vols que entrem en matèria... Entrem en matèria, sí. Bé, l'editor, fonamentalment el que fa és de transmissor de les obres que es generen, no? Sí. Les recepciona, les avalua i les posa al públic. Sí. Això, diguéssim, aquí seria... La primera. Sí, una primera impressió. El desboxing, unboxing. Exacte. Això és el que toca d'entrada. A partir d'aquí, cada un d'aquests tres processos elementals doncs tenen les seves variables, no? Una, no tots els materials que reps o coneixes són publicables, no? Clar. No tots els materials que tu interessen al públic. També. I una altra variable podria ser que, malgrat aquest acord que hi ha entre l'autor, l'autora i l'editor, aquest llibre finalment no es pot fer per imposicions econòmiques, per exemple. Per imposicions econòmiques perquè sortiria massa car, tant per l'un com per l'altre. És a dir, vols dir que al mercat li hauries de posar un preu que al mercat no te'l... No. Al fons és un negoci que deu poca gent així romàntica, no? Que publiqui llibres, però al fons és un negoci. I ha de... Clar, perquè és un lloc... És un negoci, també has de viure. Que a més incorpora molta mà d'obra, per entendre'ns, si en termes industrials diríem mà d'obra. Mà d'obra, sí. Aquí hi ha correctors, dissenyadors, editors de taula, que se'n diu, comercials, el Cepilanans en aquest moment... Exacte. El Cepilanans en aquest moment de plantilla fixa són 5 persones. Per tant, han de sortir els diners d'algun lloc o altre perquè aquestes 5 persones visquin, no? Mengin honestament, poquet, però mengin. Exacte. Per tant, és veritat doncs que també l'editorial és una empresa, no? És una empresa, un negoci, evidentment, un negoci que, segons qui, s'ha pogut fer un petit imperi, no? Si parlem dels grans grups editorials. Sobretot en castellà, potser més, o grans grups. En català també. En català, dissortadament, moltes, l'enciclopèdia catalana, etc., els capdavanters han acabat sent del grup Planeta, diguéssim, no? Sí, tot s'ho menja la gran editorial, sí. Per tant, això és bàsicament on estem situats, en aquest... Sí. Però aquest entorn, com que a més, més elements, més contingències de l'oferta aquest, és que estem parlant d'eines culturals. Una altra circumstància, o sigui, no? Una altra cosa que determina la nostra feina. Nosaltres formem part, diguéssim, de l'estàndard cultural del país. Sí, totalment, vull dir, clar. Aleshores, tot això dona com a resultat, el resultat és que arribi aquest llibre al públic en les millors condicions perquè el públic pugui seleccionar i triar, de dir, escolti, de la quantitat de llibres que surten, el que vostè ha publicat m'interessa. I nosaltres ho hem d'explicar de què va aquest llibre, per què li pot interessar i per què hem decidit publicar-lo. Llavors, els editors tenim el que se'n diu un pla editorial, que és la nostra guia de treball durant un any, per exemple, no? I el Cepilanans, en aquest sentit,
doncs, entre el conjunt d'infantil, juvenil, adult, etc., doncs publiquem a l'any al voltant de 75-80 llibres comptant reimpressions. Sí. La qual cosa dona ja una certa magnitud, És un volum, sí, volum sí. important, no? Un volum important perquè amb aquest... I tu creus que durant el confinament hi ha hagut més lectors o no? Com ho veus? Diuen, no, Però, jo em baso... Mira, quan fem afirmacions categòriques hem d'anar en compte. Sí. Perquè ara jo penso, i jo vaig vendre molts llibres perquè, entre altres coses, el Servei d'Adquisició Bibliotecària de la Generalitat va fer una dotació especial per afavorir amb els editors aquests temps de pandèmia. La qual cosa, per exemple, em va permetre d'aquell llibre que em venia 50 n'hi vengut 150, per entendre'ns. Sí. Aleshores, com que això es dona en la pandèmia, t'he de dir que he venut més. Sí, però el públic, el que sí és cert que també diuen, que per exemple les compres a través de les plataformes, els llibres digitals i tal, tot això ha augmentat molt. La gent, esclar, li portaven el llibre i també han funcionat bastant bé les llibreries perquè la gent se sentia solidària i bueno, l'altre dia en parlàvem, no? Tinc amics que han aprofitat aquests temps de la pandèmia per anar a les llibreries i comprar tot allò que tenia ganes de comprar. Esclar, perquè llavors ho ha afavorit, pots llegir i a més afavoreixo, no? Sí. I jo conec alguns, suposo que deuen ser minoria, honroses excepcions, però n'hi ha. I bé, doncs tot plegat ha fet que aquest temps de la pandèmia l'hàgim suportat. Sortejat, sí, bé. Sí, hi ha sectors que sí que els hi... Si no obres el negoci no passa res. Però no creus que també el fet de que estiguéssim tancats també ha fet que compréssim més per internet? Perquè, esclar, si les llibreries han passat tancades també temps. Jo mateixa no he sortit. Vull dir, no he sortit no amb una llibreria, no he sortit enlloc. Perquè va arribar un moment que la cosa era... Jo me'n recordo que el meu aniversari és el 4 de març, vam anar amb tots els meus fills, les meves nores, els meus nets a dinar a l'Infinit i el meu fill, que és metge, ja va dir no hi hauríem d'estar aquí, de ser aquí, no hi hauríem de ser. I de totes maneres el restaurant estava bastant buit, I ell deia no hi hauríem de ser, vols dir, què dius? I després, immediatament després, com la manifestació del 8 de març i tal, que ja vaig pensar, no. Per tant, és veritat, doncs, que molta gent va comprar per Amazon, en aquest cas, o altres plataformes. El segon, curiós, perquè el segon canal que ven més llibres, per internet, és la Casa del Llibre. Sí, la Casa del Llibre. Sí, la Casa del Llibre, perquè també ven e-book, no? Sí. Jo, com que em baixo moltes vegades allà a l'Abaixador de Gràcia, doncs hi passo i no mai he comprat mai he comprat per internet perquè m'agrada anar a remenar allà. Sí, les llibreries sempre és... Sí, sempre és interessant. És un punt molt interessant. Hi ha alguns llibreters que realment són molt interessants, vull dir, perquè també t'aconsellen. Sí. El paper del llibreter és important també. Home, és un lloc de culte, una llibreria, en definitiva, no? És un lloc de culte, sí. La història del llibre és molt llarga. És molt llarga, sí. I ens arriba fins ara. I nosaltres encara sabem, quan toquem el paper, quin tipus de paper, quina és la nostra llibreria de casa, quina és la nostra biblioteca,
tot això forma part, no?, aquesta mena Forma part d'una, quasi una cultura d'allò de la societat de fumadors, quasi, no? Que, no, sí, és veritat, ja parlàvem, teníem el llibre allà, fumàvem i llegia més, una societat molt més tranquil·la, molt menys... No teníem tanta abundància de coses, ni hi havia Netflix ni tot, la gent llegia més, jo crec, jo crec, em sembla això. Jo vaig molt amb els meus nets a comprar a Bacus, jo vaig a Bacus sempre, perquè van a l'Arjau, al col·le, i llavors ens anem a Bacus i compro llibres. Llavors, jo crec que aquests llibres haurien de dir: nens, digueu-li als vostres pares que llegeixin. Perquè proporcionalment la canalla és molt més lectora, però tampoc aconsegueixen amb el seu exemple que els pares llegeixin, no ho aconsegueixen. És a dir, ells han de passar pel tubo i han de fer tot el que els pares els diuen, però a l'hora de llegir podien donar lliçons i no, ara els diuen més. I al revés també diu que també és veritat, o sigui, no perquè vegin a llegir els seus pares necessàriament els fills llegeixen. Diuen, l'altre dia llegia un informe, no saps què passa, que això al món editorial, al món editorial cada dia hi ha, bueno, com tot, com tu, amb la medicina. Sí, bueno, jo ja fa temps que només em dedico a escriure. Sí, però vull dir, butlletins, no? El gremi d'editors, l'associació d'editors, tothom, no? Tothom, les revistes literàries. És un bosc impressionant. Sí, home. És un bosc impressionant. Sí. Per això no ens hem de deixar apabullar, perquè ha de ser un bosc apabullant. És com la gent diu, és que no m'hi caben els llibres a casa. És igual. És igual. Treu els que no t'interessin. Però hi ha llibres... Tu hi ha llibres que sempre els tindràs a casa, perquè sense allò... Sense allò no ets tu. No és com un moble, no?, que dius és antic i l'he de tenir. L'he de tenir, doncs això és igual. Ara, hi ha llibres prescindibles que dius, bueno, he llegit això, ja està bé, no em faré res més. No, de totes maneres, jo t'ho dic, un germà meu, el Lluís, sempre deia, si és baratíssim un llibre, val 20 euros, però et regala, amb aquests 20 euros, una setmana de tardes molt alegres, i en canvi una pel·lícula val 12 euros, bueno, però i només et dona 2 hores. Vull dir, realment, hi ha molta gent que és increïble això, jo trobo increïble que la gent no vulgui pagar llibres. Jo no ho entenc, sincerament no ho entenc. Amb la quantitat de coses que t'ofereixen en un llibre, la possibilitat de traslladar-te a un altre món sense bellugar-te de casa. El gaudi de la lectura, vull dir, allò que dius, hosti, que està ben explicat. Que està ben explicat, quin gust de tenir aquest llibre. Em parla del meu temps, o del temps antic, o em parla de tot. Això passa molt bé. Es garrepa amb els llibres, la gent. Es fa el garrepa... Es garrepa amb la cultura en general, i amb els llibres molta gent pensa que els hi has de regalar. Bueno, molta gent els pirateja. Moltíssima gent els pirateja, que és un... Que es pensa que no roba. Exacte. Sí, però això són hàbits que també, a vegades, ho hem afavorit, no? Que la gent, les institucions regalaven llibres, patrim, escolti, no, els llibres valen, perquè l'impremta cobra, l'autor compra... Valen molt, són caríssims. O sigui, si un pensa que és un llibre i pensa que el té per 20 euros, la persona hauria de dir, però aquests 20 euros, si això hauria de costar 300 euros, vull dir, i regalar-me a mi... Però forma part del patrimoni espiritual que tant es menysprea en aquest país. Jo he posat l'exemple, la gent, anar al teatre és car el teatre, et costa més el pàrquing quan vas a Barna, costa més el pàrquing, ara això ningú diu res, surts del pàrquing i has pagat 20 euros, i aquí no es queixa, en canvi posa com a valor d'encariment
una obra de teatre que tens un elenc que treballa per tu, que t'ho foten en directe. No, és que és... Però bé... O sigui, la gent no tenia... Jo crec que, per exemple, a Anglaterra no passa, Jo conec molt Anglaterra i a Anglaterra la gent compra llibres, vull dir, tota la vida han comprat llibres. I també fan una altra cosa, que donen prioritat als seus escriptors, cosa molt important, perquè si no els escriptors propis, resulta que no estem editant, no sé, vosaltres sí que editeu escriptors preferentment catalans, clar. Sí. I preferentment d'aquí, no? Sí. Em vas dir que els escriptors que no desconeguts, en general feu una coedició, no? Perquè seria impossible suportar els gastos d'editorial. Esclar, perquè vosaltres no teniu, diguéssim, la constància de que aquella persona farà propaganda pel llibre. O sigui, us dona un manuscrit i es posa a dormir. Esclar, això no pot ser. No pot ser. A més, aquesta cosa també, una cosa és l'aparell així, no?, grandiloqüent, que els autors, que quan ja estan a l'Olimpo i tal, però els autors, tu llegeixes Proust, el primer llibre se'l va publicar ell. I tant. Orwell. Orwell deia, quan no li van publicar la quarta cosa, va dir, mira, millor perquè així podré escriure el que em doni la gana. I tants, i Edgar Allan Poe, que es va tornar borratxo arrossegant-se per allà explicant tontes, no? Però vull dir que aquesta això que diem de col·laborar en l'edició i és de sempre. És de sempre. Vull dir que de vegades la gent, és que vol un tracte... L'autor i després els autors, l'altre dia ho llegia, tot el que sigui màrqueting, no, jo sóc un autor, jo sóc com si diguéssim, no, doncs no, doncs mira, no. Sí, has d'anar aquí, has d'anar allà. Has d'anar aquí, allà, com... Hi ha gent que no aguanta bé, per timidesa, però això passa... Sí. Però en general, quan tu dius, bueno, jo això vull que es llegeixi, tu has de donar alguna cosa, vull dir, i aleshores això. Ara hi ha, com tot, com els concertistes, que hi ha qui té pànic de sortir a l'escenari, no? I és un gran concertista i aquest home només pot tocar l'Aragall, l'Aragall que es quedava sense veu. El pianista aquell del Bach, aquell famós americà, no? No me'n recordo. Sí, això, els noms és horrorós. L'Aragall sí que donava una sessió impressionant i després la següent es quedava sense veu i la gent deia, doncs avui no el veiem, era com el temps, una mica. Doncs molt bé, doncs molt interessant la xerrada. Què et sembla? No sé, esteu fent massa temps, cansa. No, ho sé perquè m'ho han dit, perquè aquí hi ha molta gent t'aconsellen, no? Llavors et diuen, ui, els vídeos aquests massa llargs, no són. Però jo crec que aquests vídeos massa llargs es poden fer augmentar després i es poden editar No, després potser això ho podem deixar, o no, perquè també, vull dir, és que són tots els problemes que ens trobem, no? Que si has de fer un vídeo més curt, que si has d'anar... Vosaltres, per exemple, sou a les reds, a les reds d'Instagram. Avui eres a LinkedIn i has vist el meu perfil a LinkedIn. Sí. He vist, he entrat... I mira, que bé. Estupendo, doncs molt bé. Molt bé, Mercè. No, sí, és tot un repte. Escriure és un repte, diuen... Jo aquí estic portant gent, no? Per exemple, ara vull portar una que fa portades, després un corrector, un que escriu català, perquè hi ha gent que s'hi posa sense saber escriure correctament. I jo ho veig per l'Ateneu, no? I penses, ostres, esclar, allà no és la feina d'ensenyar català, no? Gramàtica. I, bueno, doncs ja està. Molt bé. Doncs molt bé. Doncs fins la propera. Està bé? Ha quedat bé? Estupendo, doncs millor. Bueno, ja divendres tornem. Quan tinguis alguna cosa per dir, tornem, Escolta'm... Envia'm això, com ho farem, dius que? Com ho enviarem amb ell?
No, tu m'ho envies, el WeTransfer, sí.